Fer arribar internet a les cases de Tarragona va ser el primer objectiu de Tinet en el moment de la seva creació, ara fa 20 anys. Després de dues dècades, aquesta xarxa ciutadana és encara un referent a la demarcació. Benvinguts una setmana més al programa La Setmana del Camp de Tarragona, el programa que els apropa tota l'actualitat a casa nostra analitzada des d'un altre punt de vista a través de reportatges. Avui comencem parlant de Tinet, fer arribar internet a totes les llars tarragonines va ser el primer objectiu de Tinet en el moment de la seva creació ara fa 20 anys. Aquest projecte va néixer gràcies a l'impuls dels tecnòlegs més avançats de la ciutat i també al suport de la universitat. L'Ajuntament d'aleshores no va creure oportú apostar per aquest projecte, en canvi sí que ho va fer la Diputació de Tarragona. A dia d'avui, Tinet continua sent un referent a la demarcació i a més continua sent un dels primers exemples de les xarxes socials a Catalunya. Amb aquest reportatge nosaltres comencem, arrenca la Setmana del Camp de Tarragona. Aquests són els batecs del cor de Tinet, la xarxa ciutadana de les comarques de Tarragona, creada ara fa 20 anys. Aquest és el punt que permet la connexió dels usuaris amb el servei i, per tant, es tracta del veritable motor d'aquesta iniciativa, que va néixer amb l'objectiu de dotar d'accés a internet el major nombre possible de persones. Els seus orígens estan vinculats a la Fundació Universitària de la Ciutat de Tarragona i la tecnologia d'aleshores era ben diferent a la que estem acostumats a dia d'avui. Els primers mòdems que vam tenir eren de 14K. Perquè ens fem una idea, avui en dia la gent pot contractar un servei a casa seva a Tarragona amb Movistar de 100 megas. És a dir, unes 8.000 vegades més ràpid, 8.000 vegades més ràpid, es diu aviat, que el que podia ser llavors. Uns anys després de començar el seu camí, Tinet va passar a pertànyer a la Diputació de Tarragona, l'administració que amb diferència li ha donat més suport i la que va consolidar el portal en el món virtual. Des d'un primer moment, el producte estrella de Tinet va ser indiscutiblement el servei de correu electrònic. En 1995, internet era només connexió i correu electrònic. Era això. Encara no, van passar un parell o tres d'anys fins que es popularitzés les webs. I no es deien webs, es deien planes webs, perquè era una plana web. Entraves allí, fes www.tinet.cat i et sortia una plana. O 3 Ws, el nom d'una empresa, punt, cat no, llavors encara no era, punt és, i et sortia una plana. Era un directori amb tota mena d'informació i fet des de Tarragona, des de Reus, des de diferents llocs, perquè el nostre abast era bàsicament el que eren les comarques de Tarragona, però també hi havia gent que trucava de la resta d'Espanya i jo puc tenir un accés, sí. En aquells moments la tecnologia ens va facilitar, que va ser un gran salt, però molt gran salt, que ens poguéssim interconnectar entre totes les persones que tenim adreça de correu electrònic en algun lloc, una connexió immediata. Això que ara sembla una cosa normal, fa 4 dies, fa 20 anys, això no era possible. Tenies que enviar un telegrama si tenies que anar de pressa, o un fax. Per tant, això va ser el gran salt. Internet, què ha fet des de llavors aquí? Un munt de coses. Ha tingut una gran evolució. I Tinet, què ha fet? Anar al costat de totes aquestes coses durant tot aquest temps. No? Aquesta gran evolució de la xarxa de xarxes és també la que ha tingut Tinet. Tant és així que l'any 2002 va ser un dels diaris digitals pioners a la demarcació. 2 anys més tard va ser la primera agenda online dels actes fets a les comarques de Tarragona i també va ser un dels més avançats contenidors en material multimèdia del país. Tot i així, el mail ha estat el que més els ha distingit al llarg d'aquestes 2 dècades. Va ser una necessitat que va vindre un moment que es necessitava i, clar, al moment que dius, no tens el correu electrònic, què és això? Home, que jo em poso l'ordinador i li envio un missatge a no sé qui que està no sé on i ho rep al cap de 2 o 3 segons. Clar, això era... I li ensenyaves i al·lucinaven, no? I si no, es acaba d'enviar un amic que està a les Estats Units. No pot ser, sí que pot ser. I et contestava, oh, doncs sí que pot ser. Aquesta sembla la màgia. I encara ara sembla màgia, eh? Doncs aquesta, diríem, necessitat, com que la tenia tothom, doncs va ser molt fàcil que entrés. No, jo continuo tenint la de Tinet i segur que molts dels que ens escolten continuen tenint la de Tinet, perquè això és algo que ja és vintage, ara ja, eh? Això ja és, són 20 anys, vull dir, ara ja és com tenir una ampolla de Dom Perignon de fa molts anys, no?
Jo continuo i el correu de Tinet ha funcionat sempre com una seda, com una seda. Ho saben els tinetaires que m'escolten. 20 anys, pràcticament no hi ha hagut incidències. És un servei públic fet des de Tarragona i amb un nivell de qualitat com a mínim tan bo com el de Google o com el d'altres. La xarxa ciutadana de les comarques de Tarragona ha sabut conservar altres virtuts, com ara la seva neutralitat i la seva capacitat d'adaptació al ritme vertiginós en el que evoluciona Internet. La gent sap que Tinet és algo que s'ha mantingut des del primer dia neutre políticament, econòmicament, no hi ha cap afany de lucre, però tampoc hi ha cap, mai s'ha utilitzat com una eina política, ni des de l'Ajuntament ni des de la Diputació. Han passat de ser més generalistes i de difondre que s'usés Internet, han passat a tornar a l'especialització de tal manera per anar explicant i que les persones que vulguin, que estiguin interessats en el tema d'Internet, sàpiguen on trobar informació ordenada. Com a reptes de futur, el servei es marca seguir al costat de les tendències més innovadores sorgides a la xarxa per poder assegurar almenys 20 anys més la seva permanència. Els ordinadors no seran com són ara. Seran quàntics, seran lumínics, seran no sabem exactament què, però tindran una capacitat de càlcul exponencial del que és ara. Per tant, donaran una sèrie de funcionalitats que ara no som capaços de veure. I Internet s'adaptarà a aquestes circumstàncies i Tinet s'haurà d'adaptar a aquestes circumstàncies que no sabem quines seran. Tinet pot presumir de ser la primera xarxa ciutadana de l'estat espanyol i una de les tres primeres en tota Europa. Amb el testimoni dels seus creadors i la intenció de tirar endavant el portal, ben conegut a les comarques de Tarragona, Tinet segueix navegant, com ha fet des dels seus inicis, cap a la modernitat.